Per això, quan ara fa 30 anys, diumenge vinent, va fundar el Periódico de Catalunya, va signar un compromís insubornable amb Catalunya. I per això, i per la seva enorme audàcia, va recolzar l'edició catalana del diari, tot i l'enorme cost que representava per l'empresa. Les seves apostes han estat un èxit colossal. Avui puc dir amb orgull que ningú s'assembla tant a Catalunya com al diari que tinc el privilegi de dirigir. Ningú ha fet tant per la normalització dels mitjans de Catalunya des de l'esfera privada. No sempre s'ha sabut reconèixer. Sovint s'han posat pals a les rodes del nostre creixement empresarial. Vull creure que aquest Premi Nacional és un pas cap a la superació d'antics sectarismes. Recollir-ne un ara, doncs, trobo que encara fa més il·lusió. Cosa que suposo que hem d'agrair al fet doncs, que el conseller Tresserres i el conseller Ausàs encara no surten a Polònia. Per tant, gràcies, conseller. Quid pro quo, no?, com es diu. I gràcies a les 650 persones que treballen al grup Bassato Virri. El valor d'una cultura no depèn del reconeixement polític del país que la produeix. No depèn del reconeixement extern de les seves institucions. Depèn del valor que aquella cultura o aquella llengua tenen per elles mateixes. No, la veritat és que no tenim més que paraules d'agraïment cap als fair play dels polítics i al seu respecte. Amb això no vull dir que els hi agradi a tots, tampoc volem que els hi agradi, el programa no sap per què els hi agradi, però la veritat és que tots manifesten un gran respecte per la nostra feina, tot i que sabem que alguns troben que, com és normal i humà, a vegades se'ns en va una mica la mà amb la paròdia o trobem que el tracte que reben és injust. Tot això és normal i comprensible. Home, bàsicament jo em sembla que aquest reconeixement el que vol dir és que un treball en equip encara pot funcionar, no? Sembla una formulació utòpica, però jo crec que bàsicament és això. Les comunicacions, a la cultura i a l'audiovisual estan contribuint també a connectar Catalunya.